El col·laborat del golf de Vilalba ha ofert un nou capítol, aquesta vegada amb un final dolent pels promotors del golf, però molt feliç per a la plataforma Salvem Vilalba. El Tribunal Superior de Justícia ha determinat que la llicència d'obres i la llicència ambiental, l'antiga llicència d'activitat, van ser tramitades il·legalment. Segons els magistrats del Tribunal, es va tirar endavant el golf sense tenir en compte la Llei de Patrimoni Cultural i l'Ajuntament de la Roca, llavors liderat pel socialista Salvador Illa, no va sotmetre el procediment a l'avaluació d'impacte mediambiental. D'aquesta manera s'anulen les llicències i, per tant, el golf de Vilalba haurà de tancar. Davant d'això, doncs, naturalment, al no tenir les llicències, doncs, l'activitat ha de tancar. Sense llicència no hi pot haver activitat i han de tancar. Si no ho fan en 2 mesos, doncs nosaltres no tindrem més remei doncs, que tornar al tribunal i demanar que el tribunal faci l'execució forçosa de la sentència. La història del golf de Vilalba està marcada per sentències, contenciosos i recursos. L'any 2004, l'Agència Catalana de l'Aigua va anul·lar la concessió d'aigua al golf. El 2005, el Tribunal Superior va anul·lar l'execució del pla parcial. L'any passat, la plataforma per Vilalba ja va guanyar en primera instància el recurs contra la llicència ambiental. I ara aquesta sentència definitiva portarà el golf al cessament de la seva activitat. Si això hi sumem que l'empresa Vilalba Golf S.A. va presentar fa mesos concurs de creditors, la situació està totalment enterbolida. Després de 10 anys de lluita contra el golf, la plataforma per Vilalba comença a veure el futur de la zona amb un cert optimisme. Sí, la plataforma està molt contents. De fet, hem guanyat. Ens ha costat Déu i ajuda, com diu la cançó, arribar fins aquí. Ara bé, encara ens queda molta feina per fer. I on anirem veient. Es mira la zona del golf des de la Serreta pensant en aquests terrenys i quin serà el seu futur quan s'aturi el golf. Estan contents però volen ser prudents i per sobre de tot segueixen demanant explicacions. Vivim en un país en què no hi ha responsabilitats. Els polítics que van engegar tot aquest procés i que van fer tots aquests tràmits il·legalment, tots aquests polítics continuen a les llistes dels seus partits, tant pel que fa al senyor Salvador Illa, que continua a les llistes del Partit Socialista, com pel senyor Dani Martín, que llavors era el regidor de Medi Ambient que va tramitar la llicència ambiental, i aquest senyor continua les llistes d'Iniciativa per Catalunya. Això és una vergonya. A partir d'ara s'obre un futur incert per aquest espai natural al costat mateix del poble.